Soc Jordi Martínez, Pla de la Sala. Vic a Benicarló i me dedico a jugar a la petanca. Vaig començar amb 9 anys. El meu pare va fundar un club de Barcelona i, per mediació d'ell, vaig enganxar-me a jugar i, bueno... Després, a poc, pues, ja van veure que jo destacava una miqueta en el meu poble i ja van dir que ja jugués amb gent que competia a nivell ja fort. I el primer any que competeixo a nivell de regionals i això, aquell any, justament, vaig quedar campió d'Espanya i vaig anar al meu primer campionat del món sènior amb 17 anys. Vaig arribar a jugar 12 campionats del món i vaig jugar 17 finals del campionat d'Espanya i torneigos internacionals i, bueno, m'ho anava compaginant. Després, quan estava treballant, amb la faena i tot, quan tenia que sortir, no pogué sortir. Porto 35 anys jugant a la petanca. L'avantatge que tens jugant a la petanca és que pots estar competint com motociclistes, com Valentino Rossi i altres esports que poden arribar fins a uns 40 anys tenint un bon nivell. Per començar el joc, se té que fer un rodal de 50 centímetres. Se té que tirar el que es diu el boliche entre 6 metres i 10 metres. Comença a jugar un i, si fica la bola a 40 centímetres, l'altre té que intentar o arrimar-se més a la bola o intentar llevar-la, depèn de les circumstàncies del joc. Les boles més a prop que estiguin allà d'un mateix equip són les boles que te van sumant punts, fins que al final, pues, el que arriba a 13 punts, pues, s'acaba la partida. Tens que agarrar-la bé, perquè si no la tens ben agarradeta, si te rellisca a l'hora de tirar, te pot patinar o se te pot escapar la bola. És intentar agafar-la amb els quatre dits i fer el gesto de tirar els dits cap enrere i després els dits que se te quedin cap amunt. Té que anar com si donés una mica de volta a la bola. Perquè l'impacte, quan pegues amb l'altra bola, la bola teva se te queda allà i l'altra bola se'n va. Això no surt de casualitat. A lo millor els que no tenen tanta habilitat li pot sortir una vegada així, però els que tenen més habilitat li surt més a menut perquè ho busquen, m'entens? Si és un esquerra o és un dret, intentar buscar-li un puesto que a lo millor li vagi menys o tirar-li a una distància que a esa distància no li va tan bé com una altra, és una mica estratègia. Que un, si vol, sempre pot millorar. La petanca és un esport que ho pot practicar tothom, que no té edat, que t'ho passes molt bé. És un esport que enganxa.